Ruta per la via del Serpis, això és una casca artificial, veieu? Que desemboca en el riu Serpis. Estem fent ruta per la via verda. Això era una antiga via de ferrocarril. Ara cursarem diversos túnels, a veure si podem arribar a la sud del Morú. Ara veurem la fàbrica de la Mare de Déu, val? I les pozes del que hi ha en el riu i tot això, i usarem el primer túnel. A veure si tenim sort i apleguem els flors del Morú, perquè aquests dos que tenim així darrere... Bona pasta de tortuga, tio. Estem a punt d'arribar a la fàbrica de la Mare de Déu i a les pozes del riu, a veure si tenim sort. I cursarem el primer túnel. Això és una via ferrocarril que venia des del Coll fins a Gandia, val? Sí, el riu forma pozes i tot això, i així que crec que està a la sud de la Reprimala, anem a veure-ho. Així hi ha roca calcària. Això és la fàbrica de la Mare de Déu, val? I així es formen pozes en el riu Serpis. Allí està la sud de la Reprimala, que no se veu molt bé, veieu? Aquest trosset està guai, mira. Ara anem a cursar el primer túnel, a veure si arribem ahí a la sud del Morú. Que no se veu molt bé. Jo crec que és la sud de la Reprimala. Antonio, que t'ho ha contat. El primer túnel.